Sense recomanar de... El que parli que es digui la... la... A causa de la pandèmia s'han acumulat tres premis de valor i per això hem fet la presentació de dos novel·les guanyadores i tenim amb nosaltres a Vicent Josep Escartí i a Ivan Carbonell. Són els guanyadors de la 24a i 25a edició del premi que correspon a l'any 2018-2019. Ja tenim una altra guanyadora que és... no recordo el nom. Marian Díez. Marian Díez, que és la que fa la presentació el proper mes de juny. I, així que d'aquesta manera avançarem, perquè abans hi ha una altra edició del premi. Vaig a començar presentant a Vicent, que és el que va guanyar fa 3 anys, l'edició del 2018, el Prenent del Poquet, i després parlarà de la novel·la, i ja després presentaré ell i ells parlarà de la novel·la. No ho farà molt llarg, perquè si no, si tinc que parlar molt, no ho farà molt llarg, aquests dos. De Vicent Josep Escartí Soriano, va néixer en el Gènesi, és llicenciat en Història Medieval i doctor en Filologia Catalana de la Universitat de València. En l'actualitat és catedràtic de literatura medieval i moderna, encara que m'acaba de dir que no fa classe, que està dedicat més a la investigació. Ell té obres acadèmiques en les quals ha donat a conèixer els clàssics valencians, però sobretot és més conegut com a narrador. Té un llibre que es diu Barroca Mort, que no se'l pot considerar novel·la perquè són dues històries, per tant, no, ell està d'acord, quan li va comentar, diu, no, no és novel·la, són dues històries. Però hi ha novel·les, té una sèrie de novel·les, Dies d'Ida, que està traduïda a l'anglès, va ser la primera la seva novel·la i va guanyar el Premi Isidre de la Cira, i a partir d'ahir ja va començar la... altres novel·les són Els cabells d'Absalón, Espècies perdudes, Nom de Déu, Naumàquia, La Vellera del Mort i l'última està que ha guanyat el Premi Mas de les Ànimes, que és la que presentem esta nit. Per tant, ha guanyat els premis de narrativa més importants que es convoquen al País Valencià. Més coses d'ell i acabé. Col·labora en diversos diaris i revistes, dirigeix l'Institut Universitari de Filologia Valenciana i des de l'any 2015 forma part de l'Acadèmia de Bones Lletres de Barcelona. Parle dos coletes de Maura, només si em permet, dos coletes com a lector. Bueno, el Mas de les Ànimes és una novel·la molt ambiciosa que perquè agafa un temps, una breu de temps, de 150 anys, i centrat en un personatge que és Maria Celedònia Palau. És un personatge, diguem, insòlid, perquè per la seva longevitat, perquè la novel·la comença quan ella naix i acaba quan ella mor, i viu 150 anys, o sigui, és un cas insòlid. L'acció va del segle XVIII, finals del segle XVIII, fins a inicis del Dèneu per a la Guerra Civil, l'any 36, més o menys, quan acaba. Precisament acaba l'any de la Guerra Civil. Jo destacaria dos atributs o dos virtuts de la novel·la, i això ho dic detingudament, perquè és la gran capacitat de fabulació que demostra l'autor en transitar un període de temps tan dilatat, donant veu a un gran nombre de personatges i inserint l'acció dins diversos episodis històrics rellevants. I d'altra banda, fa un ús bastant encertat del realisme màgic, el qual té un pes fonamental en l'obra que creant un univers mític. L'ús tan decidit d'aquest element pot ser, ho han comentat jo ell, jo deia això, jo vaig dir que pot ser l'ús que més s'ha fet del realisme màgic en l'obra en valencià. Però ja dic, com no ho han llegit tot, no ho sabem, però del realisme màgic en valencià. I bé, em deixo a ell que ja que parla. Deixes reposant el llibre. Sí.
Sí. Ni a distància. A vegades a distància, si estiguem en un bar, estaríem tots sense la mascareta. Però a banda d'això, que ens hem de cuidar i usar les mascaretes, és que parlar en veu alta quan portes un temps. I portar la mascareta al final no pot ni l'edat. En primer lloc, bona nit a tots i a totes. Moltes gràcies per haver vingut en un temps tan... no sé com dir, tan... tan poc agradable. No? Agraït. De casa i tot això. Jo, de fet, pensava que anava a més i tenia previst dir, poseu-me en Skype d'això, perquè si he de creuar-me des del Gemessí fins a si, passant per la Ribera, podia estar en barqueta de Sant Marco. De manera que, per sort, s'ha respectat una miqueta la pluja i esperem que no passi massa malament. Dir-vos que això era l'anime màgic, per exemple. Aquestes pluges que patim així. Nosaltres ho veiem com una cosa normal i estem acostumats, però això, degudament transformat o degudament treballat, que és com m'agrada fer les coses aquestes, no? Doncs es pot ser un anime màgic. Per què? Doncs perquè en algun moment algú va descobrir això, la fórmula de Sant Agustí, m'imagino, no? I se va vincular amb els autors hispanoamericans, evidentment, que són els que l'han treballat, especialment García Márquez, que per a mi és un referent ineludible, vull dir, jo crec que és l'autor contemporani que més m'ha agradat, que més ha impactat sobre mi d'una manera conscient o inconscient. I de vegades quan em pregunten, jo vaig llegir Cienos y Soda quan tenia 17 anys, un estiu, i el vaig llegir en plena inconsciència, perquè clar, en 17 anys, jo mirava el meu nebot que té 17 anys i no és possible que llegisca... No són els mateixos, 17 anys. Cien anys de soledat ni poc, no són els mateixos, ni lluny. Però dic perquè jo ho vaig llegir allà i ho llegia un estiu, recorde, en Anna, jo tinc una casa en Anna, quan anem allà en estiu, tot quan era xicotet, jo no era major, ja no tant, però... En fi, jo recordo d'anar a Calvary Santíssima Santíssima llegint allà i disfrutant com un nen, per dir-ho d'alguna manera. No sé ara, els xiquets d'ara en 17 anys, si això us ho gaudirien així o no. Per què? Perquè ara tenen tantes coses diferents que no... Clar, per a un nano que era jo de 17 anys, que ja tenen el GMSI, els meus pares no eren lectors de res. Mon pare no havia estigat, treballava en el camp i ma mare anava a la cooperativa a la taronja. De manera que els llibres que hi havia a casa era una bíblia de ma abuela, que jo recordo haver-la fulletjat allà i intentar llegir i coses, però clar, tot això era moment, no sé qui, doncs veies allà coses, però tampoc te tornava boig. I després ja, en un determinat moment, i volia, he estat a punt i l'he tingut en les mans, però he dit, no, perquè quedé molt malament, però clar, no em sé resistir a contar-vos l'anècdota. Quan jo era estudiant d'ECB, que per l'edat que tenia tots així, he fet tot l'ECB, i jo estava, crec que en setè o en vuitè, anava als Escolapis. Els Escolapis, l'any de Messi, tenien una virtut per a mi que van ser descobrir-me a València, per estrany que sembla. Però era, jo justament faig sisè o setè, no sé, l'any anterior a que es mor Franco. Per tant, aquells d'una manera, diguem-ne, innocent, entre cometes, sense encara la politització que va fer després la nostra llengua en els anys aquells de la transició i la batalla de València i tot això, començant a donar València. I n'hi havia un capellà, que és l'únic que li tinc que agrair, no? Que era el padre Amadio, que donava els béns del món, el pare de tot. I teníem, el diccionari era el d'Enric Valor, que estava allà. I és de punt d'agradar-lo perquè jo el vaig furtar, diguem dels llibres de València. Jo, quan se va acabar aquell període meu en els Escolapis, fixeu-vos que l'única cosa que em vaig importar d'allà va ser el diccionari que encara tinc, aquell blanquet i blavet, ahir, l'ari d'Enric Valor. Me el vaig importar, reconec la meva culpa, però crec que ha sigut bon, ben utilitzat. L'has compensat. Jo crec que va ser el llibre que jo, d'alguna manera, vaig tindre com a referència per a construir la nova llengua. En aquest moment en què jo, clar, havia estudiat aquells 3 anys, després de últim, aquests 3 anys més menut ja començaren els pares d'Alcira, els d'Alcira són més rics per d'alguna manera, i pensaven ells que eren més importants si els hijos hablaven en castellano, i no volien que se donaran a valencià en les escolars. I venien molts xiquets d'aquells i clar,
els capellans aquells al final claudicaren, començar tot a mobilitzar-se, jo quan passa a l'institut jo no dono valencià a l'institut, quan arriba a la facultat el primer dia dic jo vaig aprenent de tots els apunts en valencià. De manera que jo he sigut un autodidacta de valencià, no tinc la sort ni d'estudiar-lo quan era en l'institut o després en la carrera vaig dubtar si feia filologia catalana o feia històries, al final vaig anar a fer històries i al final vaig rebotar en la tesi doctoral catalana i que estava predestinat a la cosa, però no ho sabia. O no volia saber-ho. La qüestió és que, ho deia perquè, clar, aquell llibre del valor en el poble del qual estem, volia haver-lo posat per a dir-ho, mireu, del vostre veí o del vostre copobletà, o com vulgueu dir-li, tinc una part xicoteta, però la tinc. Em sento orgullós de tenir aquesta part d'ell com a lexicògraf i com a estudiós de la llengua. Després la vaig conèixer en uns premis Ciutadels, vam coincidir, un home molt elegant, un home molt... no sé, va fer una impressió molt agradable, un home d'un altre temps, no dels temps en què vivim ara, però jo diríem dels temps... Elegant. Sí, era un home elegant. Jo vaig percebre un home molt elegant, com parlava, com es movia, com es relacionava. Crec recordar inclús que em va parlar de vostè. Segur, sí, segur. Sí, que jo era un xicuelo en aquell moment, quan vam coincidir allà. I em va això que jo dic, no està bé, em va de vostè, sabia que ell quería parlar de vostè. Bé, d'alguna manera era fer-vos aquesta anècdota, no? La part de Castalla que tinc vostra, doncs, bueno, la tinc en molt d'afecte i en el premi de valor més encara. El llibre, o passant a parlar del llibre, el llibre és això, és el realisme que tu has fet, el realisme màgic que tu has fet referència, jo el reconec en la mesura que reconec que el senyor García Márquez i altres autors hispanoamericans, Juan Rulfo, etc., l'utilitzen. Però jo m'agrada més dir que aquest realisme màgic no ve tant de Sud-amèrica, que no tinc cap problema, al contrari, m'hi veig fascinant, tot aquell món extremadament poètic, amb una cultura tan complexa, on hi ha elements indígenes, on hi ha elements del món europeu, el catolicisme, la religió, tot això es combina d'una manera tan apoteòsica, pot donar uns elements explosius, no? Però clar, jo això també m'agrada retrotraure'm d'alguna manera no a la literatura del segle XX que feien aquests senyors, els realisme màgic, sinó que jo crec que veig també molt en tota la documentació i la literatura valenciana, per dir d'alguna forma, que no coneixem. Que no coneixem i de la qual jo em considero un privilegiat perquè jo sí que la conec. Jo faig trampa. I què vol dir això? Vol dir que hi ha tota una sèrie d'escrits, de relats fascinants que no es coneixen i que normalment viuen en un àmbit que és el de la literatura jurídico-administrativa. Us sorprendria. Jo ara estic treballant un procés, no és un procés, és un infarto. De fet, és una denúncia on se prenen nota dels fets i ja no tinc res més, perquè si n'hi havia procés no ha arribat a nosaltres i si va passar la Inquisició no s'ha conservat. Per tant, la història és absolutament fascinant i em reconeixereu que és digna d'aparèixer en alguna novel·la. És a dir, és un senyor del qual sabem que arriba a la ciutat de Sira i intenta, estic parlant 1624, intenta mantenir una relació sexual amb un xicot jove. Bé, això en tenim molt, hi ha molt en la Inquisició, en altres fonts també se'n poden rastrejar, etc. Però clar, ahí estem sentint la veu directa dels personatges. El xicot és el que va i denuncia. I apressen aquell altre, però clar, hi ha poques línies on es crea tot un personatge, d'una manera absoluta, és a dir, en un moment donat li pregunta el que està prenent les notes allà, és a dir, el notari i l'ajudant del magnífic Justícia, li diu que diga si sabia que anava per aquell camí, és a dir, si estava tornant així per el mateix camí però no havia vingut cap a Xàtiva, això és una cosa així totalment circumstancial, però la frase absolutament demolidora és i per què li han tallat les orelles. Aquell senyor no tenia orelles, que les havien tallat. Clar, sumem que aquest senyor és d'origen castellà perquè en una altra línia ens ha dit que venia de Castella.
i la contestació és que ell li talla les orelles perquè intenta fugir de casa de Peris Turco. Era turc, aquell senyor, descendia de turc. Li intenta les orelles perquè havia intentat escapar, ell era esclau. Li talla les orelles i part del membre perquè tenia malalt. Són dues línies només. Però ara anem a afegir dues coses més. Per exemple, quan fan la descripció d'on ha passat, diguem-ne, la insinuació d'aquell senyor a l'altre, diu, el xicot diu que anaren baix d'un garrofer. Perquè aquell servís diuen, tu te'n vas venir a València? I el xicot diu, sí, sí, jo vull anar a València. Diu, pues vine a tenir mi, jo te portaré a València. El convida a vi i quan ixen del Cira, en el Raval de Santa Maria, que segur que serà part de fora d'on està el riu, fora de la vila, se tiren la capa en terra, aquells s'aixiten allà i clar, aquell intenta anar a per totes. Però el que és graciós és que el xicot diu, estem en baix d'un garrofer. I el castellà de Sorellat, que encara no saben que no té orelles, resulta que diu que és una morena. Tots aquests elements, en un tipus de literatura tan absolutament, perquè és criminalística pura, s'estan intentant determinar com s'ha comès o no un crim. I això és tot això, però una ment com la meva, que gaudís, detectant d'aquests personatges la part de vida que n'hi ha darrere de tot això, no el crim en si, no el que ha quedat de traques. Nosaltres ara ho veuríem reprobable perquè és un xicot que no és major d'edat encara. Tot això a mi no m'interessa, entre cometes, però sí que m'interessen tots aquests altres aspectes que són els que em fornissin, crec jo, d'uns elements que puc utilitzar quan més o menys vull fer-los servir en els llibres que escric o que faig així. I això us ho deia perquè aquest realisme màgic, aquest món fantàstic que intento recrear, intento transmetre-vos en les meves novel·les, no sempre és absolutament és personal o és familiar. És, hi ha fragments que provenen de la meva família o de les coses, les vivències personals meves, no? Però moltes també provenen de tota aquesta literatura que d'alguna forma no coneixem, no conec una part, clar, no conec totes. De fet, ha estat molt de preguntar-te si n'hi havia així algun, perquè m'han dit que l'arxiu de Castella és molt bon arxiu, i jo el que m'interessa són els processos criminals, perquè els processos criminals es contesten i es conten moltes coses, clar. Si naixen a partir d'un assassinat o d'un intent de crim, i tot això fa que es descriguin coses absolutament impensables, no? O quan, per exemple, això no puc evitar contar-vos-la, és quan aquell li diu al xicot, vine per ací, més o menys unes paraules així, no penso que estic retallant ni adaptant al conceptual, i diu, vine ací que te vaig a fer un tratge que no te coneixerà ni ton pare. Perquè ell és sastre, el que li falten les orelles és sastre. I això que aparega en una cosa de 1624, vull dir, és d'una humanitat tan gran que a mi em fascina, i aleshores dius, bueno, això és màgic, això és real, és... Ara, si voleu, a més de tot aquest món criminal i marginal, que a mi m'encanta i del qual estem treballant moltes coses en un parell de projectes que tenim a la universitat, i passem a l'altra part, a la dels sants, les vides dels sants, això és fascinant. Moltes se repeteixen, moltes conten les mateixes històries, sobretot els xiquets o les xiquetes que estan tota aquesta santa edat tenen un any i mig i ja estan llegint allà les lletres que li ha brodat l'àvia, normalment és l'àvia la que li ha brodat un abecedari, i la xiqueta o xiquet ja sap, no, per suposat ja fa de jo i abstinència de ma mare els dies que toca fer de jo o abstinència, perquè ja porten aquesta voluntat de sacrifici i de lliurar-se a Jesucrist. Però després hi ha escenes que són absolutament fantàstiques, que és, per exemple, el Beat Nicolau Factor. El Beat Nicolau Factor, no sé si el coneixeu, és un beat que estava el cos incorrupte. Tots moren en la santedat, exhalen un aroma preciós, no sé què, per això quan em diuen, la teva mare n'hi ha un que s'adorm allà 9 mesos i es ressuscita i com si tal cosa, i dic, home, els sants estos se morien en unes flaires aromàtiques, se caven, levitaven, Santa Teresa anava
per los aires, vull dir, tot això formava part de la realitat d'aquella gent, vull dir que no fa falta afegir-li massa cosa, per a construir tot una uns aspectes fantàstics o fantàstico intel·lectuals, com es va definir Vicent Simbor en una cosa que va escriure sobre les meves novel·les, que és en definitiva el que jo crec que d'alguna forma conscient o inconscientment faig. Per què? Doncs per la lectura de tots aquests materials que després jo recicle i que creo una història que vaig construint-la a mesura que vaig, per acumulació que dic jo, no? vaig afegint, vaig creant tota una sèrie de personatges que estan en una mesura o en una altra tenen tots aquests punts que jo busque en la documentació, que busque en els llibres antics. Jo soc un gran lector de llibres antics, m'ha de perdonar Ivan, m'ha de perdonar tots els meus col·legues que escriuen actualment, que em pareix molt bé que escriguen, jo també em pareix molt bé que jo escriga, però no dono colla de xilo tot, i com que m'interessen de vegades més tots aquests monsergues que us estic contant, de sants, de criminals i tot això, doncs no tinc temps de llegir tantes coses com segurament m'agradaria llegir i que no dubte que estan molt bé. La qüestió és que d'aixos sants, i tornant també amb el factor, em direu, bueno, i si home que va fer aquesta producció? Pues, bueno, era un santet que és jove i se li apareixia per la nit el dimoni. El dimoni sempre tenta el dimoni a la casa. I aquell, en un determinat moment, no troba una altra solució que llançar-se, diu que saps, sempre m'imagina aquesta escena en el safareig de dieta a casa, que és el mar de les ànimes verdader, hi ha un safareig allà davant, una bassa, i jo sempre m'imagina aquesta escena allà. I és el senyor Nicolau Factor, per la nit no pot resistir ja la temptació del dimoni, es llança en l'aigua, però l'aigua comença a bullir tota. Imagineu-vos la potència d'aquell senyor que fa bullir tota l'aigua del safareig, només per la caurà que portava aquella nit. Si això no és màgia, si això no és fantàstic, si no és fascinant, doncs no ens cal imaginar massa perquè ells, a més, la gent d'aquella cosa ho creia. Pensaven que això era cert, que no hi ha... De fet, la geografia, les vides dels sants, se consideren historiografia com una història. És a dir, ells les llegien com que allò era tot absolutament cert. La Beata Lluïsa Saragossa de Carlet veia dimonis ballant en el ball. Ella, a banda que era una pobra dona maltractada, violència de gènere i tot el que volia la gana, però al segle XVII, ella quan anava al ball, que l'home l'obligava a anar al ball, i jo, clar, relacionava la verbena que fan en Carlet, suposo que la coneixereu, que era un festival així molt potent, i la verbena de Carlet, jo imagino aquella pobra dona sent forçada a ballar pel seu marit, i ella veient testimonis com si... O quan està en el llit i només volia menjar-se un nou fregit que li entraven, passaria més fam que un mestre d'escola, i vella, se li apareix el setge de Belgrada per part dels turcs. Tot això, jo crec que és molt del que hereten els sud-americans, el barroc, el renaixement, totes les coses fantàstiques que hi havia en aquest moment i que circulaven com a coses absolutament increïbles. No entraré a contar, hi ha relacions de monstres, xiquets hermafrodites, dones que es transformen en homes, tot això no cal perquè eren notícies que circulaven. Una monja en Còrdoba, que era una monja i volia ser monja, i son pare en gran pesar, era l'única filla que tenia, no tindria ja nets, però ella volia ser monja, se'n va a ser monja. I un dia descarregant sac de blat, era molt grandota, i ella era forta per descarregar-se un sac de blat i entrar-lo al convent, i descarregant i carregant aquells sacs de blat, però se li trenca la natura i ix la seva natura verdadera. Porten els cirurgians del barber i descobreixen que aquella monja és un home, perquè té tots els atributs de l'home. De manera que s'enix del convent, son pare és content, i aquella es casa i t'estima. Vull dir amb això que, en fi, totes les coses que ara estem fent tant el cap en les transcènes i tot això han existit sempre. I si ho assumia la gent, com no podia, i es quedava tan content. En això dir-vos que tota aquesta riquesa que tenim en la nostra literatura del passat, d'alguna forma no aprofita, per això dic que jo jugava una miqueta en trampa, no aprofita perquè m'ho disfrute, també que us ho dic la veritat, perquè m'ho disfrute, ho aprofita per a transmetre-vos-ho a vosaltres. A mi
El que m'agrada és passar el meu dia quan escric. L'altre dia algú em preguntava, i tu per què escrius? Jo dic, pues jo escric perquè m'ho passa bé. Si no m'ho passarà bé, però com quan me posa, i en aquesta novel·la precisament és una de les que més m'estime de totes les que tinc, perquè entre ella i la seva germana anterior hi ha 10 anys o 12 de diferència, i no han sigut 10 anys o 12 volguts, sinó que jo estava centrat en la carrera universitària, Ivan era arribat allà al departament, però arribat, diguem-ne, de una certa visita, per dir d'alguna manera, no, i sap com és de dura la vida universitària si vols fer la carrera universitària, si vols arribar a ser catedràtic, has d'oblidar-te de tot, estar centrat, treballant en articles, no sé què, revistes indexades, tot ara s'ha complicat molt, tot ara és molt complicat. Publicant en anglès, en italià, en francès, tot el, quan llengües més rares puguis publicar millor, encara que no llisca ningú, això sí, diferent. Però si tu publiques una cosa en Nova Zelanda, val molt més que si publiques així. Encara que sí, ho llisquen els que ho han de llegir, i a Nova Zelanda segurament no ho llegirà ningú. Però ho has publicat a Nova Zelanda, en una revista que està indexada, que apareixen els índexs, en els territoris, en els puntos, en Hispania Regesta, no sé, totes les coses que us passa pel cap, que són tot canyarets que van cobrint-se uns als altres per a fer-nos la vida impossible als que realment treballem i ens agrada treballar. La cosa és que bé, vaig estar molts anys dedicat a això i aquesta novel·la que havia nascut feia possiblement 15 anys abans d'això, una nit d'agost en casa dels meus amics Ramon i Maria, que són els propietaris d'aquesta magnífica casa que veig avui. I estàvem allà sentats una nit, Ramon va contar la història de la palopa, que no té res a veure amb la palopa que apareix ahir, però a mi se'm va quedar en el cap aquesta història de la dona que fa construir aquesta casa. Una casa espectacular, magnífica, potent, en un paisatge absolutament mediterrani i sec, com és el nostre, aquesta casa és una cosa, vaja, espectacular. No? I a partir d'aquesta nit vaig escriure de seguida, els dies següents vaig escriure el primer capítol, que és aquell on se'n van, no sé si ho llegiré o no, que esteu així, però vos faig un xicotet espòiler, és el que comença al soterrar. Tota la novel·la és, en definitiva, una cavalcada fúnebre, no? Des de que mor la protagonista fins que el porten a la porta del cementeri. Mentre passen moltíssimes coses, òbviament, però vaig començar amb això i després, per circumstàncies de la vida, ho vaig haver d'aparcar, i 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 ho vaig haver d'aparcar, fins que un dia vaig dir, no, vaig aparcar-ho més. I vaig desconnectar, i vaig dir, pues, és que aquest estiu no vaig obrir ni un email, encara que hi hagi ningú, és que no vull saber res de ningú. Perquè no sé si sabeu que els estudiants de la universitat solen enviar-te aquestes fetxes o aquestes FMs el dia 29 de juliol. I diuen, per exemple, els xinesos són aficionats. I tinc estudiants xinesos que es van enviar-te el 29 de juliol i diuen, com vostè no, ara verano jo enviar el TFG, i dic, no, ara verano jo vacaciones tu, en Xina, fer lo que vulguis. Val? Però aquell any vaig dir, no vaig obrir ningú email, no vaig a corregir ningú treball, no vaig a fer res, no vaig entrar tot aquell estiu, mes d'agost i bona part de setembre, en acabar la novel·la que teniu ara vosaltres, perquè si no l'acabava anava a passar malament, perquè ja em pesava molt, necessitava d'alguna forma donar-li materialitat a la novel·la. I m'ho vaig passar molt bé escrivint-la, m'ho vaig passar molt bé, vaig utilitzar tots els recursos que vaig voler, me la vaig disfrutar, espero que vosaltres quan s'ha llegit se la disfruteu igualment. I va estar per a mi una experiència molt, molt, molt xula. I després guanyar el premi encara més, no? Però d'alguna manera va ser molt xula. Volia només, per acabar, per no enrotllar-me molt, perquè no sé en quin moment del temps estem, si me veig, perquè m'he deixat de suggerir, però és un fragment que apareix en el capítol primer i que me l'ha recordat justament ara que nosaltres estem així, he pensat, anem a estar així, tan feliços, sabeu com està la cosa en Ucrània, és horrorós, és simplement horrorós, no hi ha paraules per descriure qualsevol guerra, però aquesta, com que ens pilla més prop, doncs, no sé, la sents d'una altra manera. I m'he recordat que la Palopa, precisament, és una dona molt, molt poc
guerrera, d'alguna forma, guerrera en el sentit de les guerres. No? I aquesta part suposo que era la meva, no? Perquè jo vaig ser objector de consciència en el seu moment, i en fi, les guerres, per a mi sempre ha sigut la cosa pitjor que va passar a la humanitat, és una guerra, és la barbaritat més gran del món. No? I diu ahí, diu, en un moment donat, diu, el món tornava a enfonsar-se en una altra guerra i no podia tenir cap transcendència que una dona vella s'hagués mort, amb tants anys com portava a la seva xepa. I quan n'eren tants que ningú no sabia de quants exactament es parlava, si algú deia que la palopa era tan vella com el campanar, o si algú deia que ella ja vivia en temps dels moros i del rei Jaume, cosa que era falsa del tot. Per això, el dia del seu soterrar no anà ningú a acompanyar-la al nínxol on descansaria per sempre, i ella va comprendre clarament que allò era per causa de la guerra. Eren les coses de les guerres, i ja ho sabia, perquè a mi ha hagut de passar unes quantes. I després, més tard, diu, però les guerres de tant en tant havien anat rondant-la al llarg de tota la seva vida llarguíssima. Ella pensava que no havien d'haver existit mai. Si no hi hagueren hagut mai, si no hi hagueren hagut mai, no haurien mort tants soldats i tants homes. Tants homes i tants soldats. Això valga per a recordar aquest desastre en què està immersa Europa i d'alguna manera també pregar que no ens arribi més del que ens pot arribar. Moltes gràcies per haver vingut i si teniu alguna pregunta després me la feu. Bé, vols que te la fan ara? No, quan digueu, quan digueu, no sé. Quan acabem el tot. Quan acabem el tot. Va, molt bé, gràcies. Bé, anem a l'Ivan. Bueno, Ivan, bona ser de València. És llicenciat en Filologia Valenciana i Humanitats de la Universitat de València. És professor, bueno, ara estàs aplicat a fer classes a la universitat, però ara està més temps a l'institut secundari. Tot i que és prou jove, ha publicat més d'una dotzena d'obres. Podríem destacar La promesa del galès, que va ser premi de narrativa de la ciutat de Sagunt. Podríem destacar també La cançó del Blanc Aguil, que va ser premi de narrativa de Sobre Isabel Grillera de la Diputació de València. Podríem també destacar El traficant de Nis, premi de Berlí, i la balada de la frontera, que és esta última, que ha guanyat el premi de Igualdó. Bueno, jo diré dos coletes de l'obra. Bueno, és amant de la fantasia, per a qui agrada la fantasia, que és una novel·la que va anar a disputar, que va agradar molt. Està bé, mescla elements fantàstics i elements històrics. La narració comença al segle XIV, quan el rei Jaume II està fent una campanya per conquistar Mus. I bueno, i ahí el tema és que combina personatges històrics, per exemple, el procés de Llúria, la seva dona, que era el nom de Sabrina Sentensa, no sé el nom. També apareixen el rei Jaume II, el Vic de Sicília, i després apareixen una sèrie de personatges que són més protagonistes que aquests que he comentat. Alguns d'ells seran reals i altres seran personatges de ficció. Per fa una barreja i més que tots aquests personatges posa dracs, semblants gegants, bruixes, fades, no? Fetilleres... N'hi ha uns personatges que m'arriben que les que lluiten contra la bruixa, que són una espècie de xinera de sanadores, no? I tal. O sigui, encantades, perquè n'hi ha fades, n'hi ha bruixes, però també, si es fixes bé, un dels personatges són encantades, no? Els que porten al fons del templer, no recordo quin dels templers que els seduixen a Xina Uri i se'l duen al fons, és una encantada segurament, no? Que a més era ahir en el barranc de la Cantada, el barranc de la Cantada de Milans. Sí, ja no s'acaba ja.
Bueno, jo també, també a banda de novel·la de fantasia, és una novel·la d'aventura. I una novel·la també, jo la vaig explicar també, i l'intriga satànica. Sempre hi ha una cosa que pareix que no apareix. Apareix el que és la, la profecia de, del nou de Vilanova, és textual, és inventada. És inventada. Sí. És bueno, perquè el nou de Vilanova sé que passa que l'estudi de la guerra, però no saps que era alquimista i tal qual, però no sabia que ell no va fer la profecia. Feia profecia, però feia profecia. Bueno, és prou... prou d'explicació, o sigui, se complica tot el cel, perquè ell s'ha escrit. I bueno, ja, bueno, ja acaba, n'hi ha tres trames, que tot ixen de Xàtiva, i per això són aventures que travessen les comarques d'ací del sud, la Vall d'Albaida, el Portal, el Sopor... n'hi ha una de les aventures que és el Pirineu, el Vall d'Ordesa. Per als que hagueu estat, vos recordarà tot el Mont Perdú, el llac que està a la base del Mont Perdú. No? I m'ho recordarà tot això. I bueno, jo he vist que el final de totes les aventures queda com guai. Que es quedes ahí, que haguem pogut, no? Que si el templer i una dels templers se'n va en la Sagrari, que és una, diguem, remillera, no? I no saps ahí si ho passarà, eh? I totes les històries queden com obertes, que jo no sé si és que... Bueno, ja. Si vol dir-ho, si no, no, però que pareix que com que no queres continuar ahí. Bueno, i després també ell ha comentat que... Ell està, no sé, pensa que... té un mestre, no? O és Tolkien, no? Bueno, o en algun moment jo he sentit que el nomen és mestre, no? Sí. Perquè Tolkien, però la veritat és que en fantasia és... I entonces, no sé, crec que ahir igual tens més... Sí, doncs ja, que sé. Més l'èxit de categoria, eh? No sé, com tens experiència en l'arma, però és espectacular. Professor, jo sí que t'he dit, jo sí que m'he dit que t'he això està molt. Bé, doncs, en primer lloc, gràcies als organitzadors de l'acte per la seva presència aquí, per l'organitzador. Dic que és un honor estar avui així, en primer lloc, per haver rebut el Premi Enric Valor, que lliga el meu nom modestament a aquesta localitat de Castalla. En segon lloc, perquè estic a la pàtria d'Enric Valor, i per a mi això és molt emocionant. I en tercer lloc, perquè estar entre gent que estima els llibres i gent que estima Enric Valor, doncs crec que és un doble honor per a mi. I a més, li he retut homenatge a Enric Valor també en altres llibres. Això està malament, que fas apropar-me de mi mateix, però ho faig, en La promesa del galès, en què el personatge d'Enric Valor, la història personal d'Enric Valor té un pes important, i en La cançó de Mont-Rambí, en què també li he retut un homenatge modestament a Enric Valor. I també és un honor i una casualitat perquè coincidir amb el meu professor de la facultat, del segle XVI al XVIII, amb el qual vaig aprendre moltíssim. Ell m'ensenya literatura moderna, no ho ha dit, però ensenya molt bé i s'ha fet moltíssim amb ell. I casualitat de la vida, jo un guany explica també un poc el que ell m'ha ensenyat, de manera que gràcies també a tot el mestratge. Pel que fa a la novel·la, perquè jo he vingut així a parlar del meu llibre, efectivament tenim personatges històrics i personatges ficticis, com molt recomanat el presentador, tenim llocs urbans i tenim llocs naturals. I tenim diverses trames i punts sense resoldre, que ho he deixat molt bé, perquè al final de la novel·la queden línies sense resoldre per motivar la curiositat del lector. Ara es presentarà un dels escenaris, anirem molt ràpid perquè no vull avorrir-los. Sí que és veritat que hi ha diverses trames. Una trama ens du a les muntanyes d'Aragó i ahir trobarem bèsties i fades. Una altra trama ens durà al Delicadell, una muntanya que venim des de València avui, l'he vista i m'ha resultat molt emocionant. I una altra trama es porta al monestir de la Verina. Crec que marxaré perquè toco el cable i això se descomposa. Però no toco el cable, mal si ho explico. Una de les trames
està vinculada a una pedra. I en aquesta trama trobarem un personatge que és un jueu. I hi ha un element que m'interessa moltíssim, que és el del Saurí. Quan parem contar la història, quan es va educar en conventes franciscans de Constantina, de Teo, i allà tenien un home que era Saurí i endevinava on hi havia l'aigua. I aquesta història a mi, de xicotet, se'm va quedar gravada en el cap. Una altra trama és la que pretén donar mort a la bruixa, un personatge femení enigmàtic. I aquí tenim el personatge de Sagrari, com m'ha explicat el nostre presentador, que serà l'antagonista d'aquesta bruixa. I finalment tenim una trama vinculada a un personatge al qual tinc molta estima, que és Roger de Llull. Roger de Llull va ser senyor de Cosentanya, que és d'on és la meva família paterna i és la meva parta de xicoteta. De manera que tenim personatges ficticis i personatges històrics en aquesta novel·la. Tenim tres joves que participen de la localitat de Xàtiva, una localitat que el professor Escartí també coneix molt bé, i d'allí divergeixen cap a tres camins diferents. De manera que aquesta novel·la també és una novel·la de viatges, perquè cada jove se'n va a un viatge i comença una trama separada. També tenim el món dels saluts. Adults com, per exemple, els templers d'aquella època, que tenien moltíssim de poder, sobretot en la zona del Maestrat. I després tenim també la trama vinculada amb l'heraldre del rei, l'heraldre era un dels representants del rei. I després tenim també un petit francès florit que se'n va a través de les muntanyes de Benita. Així tenim la trama que està vinculada a la novel·la d'Espasa. Aquesta novel·la està anomenada sempre d'Espasa i de bruixeria. I aquests serien els personatges que tenim vinculats a l'Espasa. També tenim, però, la part de la bruixeria. I així tenim els elements màgics, com per exemple el nostre personatge Saurí vinculat a la màgia. Tenim la sanadora, que seria l'antítesi de la bruixa, aquella a la qual intenten donar mort. I després tenim, com per exemple, els templers, i també tenim un personatge molt misteriós que se'n va precisament al Montseny. I després del Montseny tenim una altra escena. De manera que, si es fixen, ja troquem molts territoris de la Corona d'Aragó. I més que la màgia. I en la part de la màgia tenim un element que a mi m'interessa moltíssim, que és l'alquímia. En aquest alquimista, sempre associat també al món dels jueus, tenim un jueu de la localitat de Sagunt. Aquest jueu va a la recerca d'una pedra. I després tenim un personatge històric real. Com m'ho ha explicat el presentador, hi ha personatges històrics i personatges ficticis. El personatge real és Alhaj, un predicador musulmà que efectivament va fer de predicador a la Cosentaina del segle XIV. I en la vall de Gallmer també. I després tenim els templers que dominen l'espai també de la màgia que és sana. Desvelem quins personatges són autèntics i quins personatges són ficticis. Personatges reals. Roger de Llúria, almirall de la Corona d'Aragó, senyor de Cosentaina. Amb el temps seria senyor de Cosentaina. Tenim Arnau de Vilanova, que efectivament fa una profecia. A la novel·la apareix fent una de les seves profecies i Arnau de Vilanova és un personatge que en realitat tots coneixem, perquè de fet a València té un hospital que duu el seu nom. Un dels personatges més enigmàtics i misteriosos de la seva època. Tenim Jaume II, que va ser net de Jaume I, i que va ser el rei que va expandir la Corona d'Aragó cap al sud, cap a Múrcia. I després tenim els templers i els almogàvers. Els templers, l'ordre militar potentíssim, i després tenim els almogàvers, que eren els mercenaris de la Corona d'Aragó. I aquests personatges apareixen també dins de la novel·la. He dit que els jueus tenen un pes important en aquesta novel·la, i si reconeixen la imatge de dalt, és precisament el Cai de Sagunt, que és la localitat que tenia la jueria més important. Casualitat de la vida, el meu germà viu a Sagunt, també és un xicotet homenatge a la família. Els monjos, per a mi, és un element fascinant de la història medieval i també apareix en aquesta novel·la. Concretament, tenim franciscans, tenim dominics i després tenim també els ordres conventuals i es fan referència als monestirs que existien en aquell moment a la Corona d'Aragó. Ja he dit que el món dels alquimistes està molt present a la novel·la i aquesta és una imatge magnífica per a veure com treballava un d'aquells alquimistes amb la disciplina amb la qual es va lligar, o es va voler lligar, Arnau de Vilanova, que ha aparegut a més. Els personatges femenins en aquesta novel·la, alguns d'ells són precisament bruixes, però com molt bé he dit abans, l'antítesi de les bruixes que farien el mal serien les sanadores. Sanadores que estan associades a animals i també a la cura de la natura. I precisament així, de muntanyes i d'herbes naturals i remeieres, segur moltíssim. Es presenta uns quants paratges i llocs que apareixen a la novel·la per si els inciten a llegir-la. Per exemple, la Vall de Gallinera. Aquesta localitat és Benirrama.
i al diagrama hi ha una bassa en la qual diu Pellicer, el nostre gran etnobotànic, que apareix una flor que cura especialment en la bassa del diagrama. Aquesta història la vaig utilitzar per la novel·la i en aquesta bassa passen una sèrie de successos vinculats a la mar. És un lloc fantàstic, no sé en quin estat estarà, avui que ha plogut pot ser que estigui un poc millor, però normal, està bastant seca, ho he de dir, però vaja, és un lloc molt. Després tenim les muntanyes d'Aragó, efectivament. Allí diuen els llacs gelats, els Ibons. Hi ha un Ibon de Creuenya on tenien un fort senglar bestial que baixa de les muntanyes. De manera que tenim una de les trames que se'n va precisament a les muntanyes d'Aragó. Un lloc especial de la novel·la és este paratge. El paratge que és la novel·la de les tres sorores, les tres germanes. Tres muntanyes espectaculars, als peus dels quals tenim el llac de Marmoré. Aquest paratge apareix a la novel·la i els personatges transiten per allà. I coneixen perfectament la imatge de dalt, perquè és la cua del cavall, no? La cola del cavall. Què passarà davant d'aquest paratge? No ho desvetlaré, perquè si no prengueu totalment la novel·la. Però este llac, jo he de confessar que no vaig arribar mai al Monte Perdido. Jo em vaig quedar així, ja no podia més. El tram que hi havia final era massa dur i vaig dir, jo em quedo així, que este llac em fascina. És un lloc espectacular i en este llac gelat, al principi de la novel·la és quan es trenca el llac i el que emergeix és un drac. Què passarà amb este drac? Haurem de llegir tota la novel·la per a saber què passa amb este drac, però no és de ser drac. I després hi ha un lloc meravellós, que no està tan lluny, que està prou d'ací, que són els aiguamolls de Gaianes. Gaianes, molt prou de Cocentaina. I en aquests aiguamolls és on ambienta la presència d'una bruixa que precisament aconsegueix el seu poder a través dels aiguamolls de Gaianes. He de confessar que vaig escriure primer la novel·la i després el vaig visitar. I quan el vaig visitar, la realitat superava la ficció. Són espectaculars i molt bonics. Ara, si tinc un lloc privilegiat en la meva geografia, és aquest. El Barranc de l'Encantada de Planes de la Borrella. Un lloc al qual hi tinc moltíssima estima i que la novel·la també té una funció i un episodi molt concret que s'ambienta en aquest part. També és un lloc de batalla. I com ja hem vist que s'anaven també a les muntanyes d'Aragó, la trama s'ambienta al Regne de València, però també hi ha una part de la trama que s'ambienta molt breument al Montseny. I per tant estaríem a Catalunya. I és aquest Montseny i aquest lloc precisament és un lloc associat a la bruixeria des de sempre. De manera que algun paratge, alguna cosa passa. Per tant, els nostres personatges travessen des de Xàtiva fins a aquestes comarques d'ací i per tant passen per aquests llocs, com per exemple, les Altretes del Boi, els paratges que van a la Cova Negra de Xàtiva, de manera que estic pensant que la novel·la també pot ser llegida com un llibre de rutes, és a dir, té diverses aplicacions, com a novel·la per entretenir-nos i com a novel·la de viatges. I un lloc que no sé si coneixen, però que és fascinant, és l'olivera mil·lenària de Gorg. Si veuen a la imatge, no es veu massa bé, però ahir hi ha gent dins, no una persona. Ahir es pot fer roble i jugar a cartes, dins de l'olivera. És un lloc increïble. De manera que aquesta, quan la vaig visitar, vaig pensar que este lloc havia d'aparèixer sí o sí en alguna novel·la de fantasia històrica de fantasia. I també tenim llocs urbans. La localitat de Xàtiva, on comencen les trames. Cocentaina, poble preciós per excel·lència. I després tenim llocs desapareguts. Este és el Palau del Real de València, que estava en els jardins del Real de València, també s'ha dit Jardins de Privers, i que, per desgràcia, no s'ha conservat, s'ha destruït. A la novel·la està viu i el podem visitar literàriament. I tenim castells i monestirs, com per exemple el meravellós monestir de la Medina, on té lloc una de les trames de la novel·la. L'abat comença una construcció així que ningú sap explicar-se. De manera que investiguen. És un lloc on passa una aventura nocturna en aquest monestir. I a més està connectat amb un altre lloc, també simbòlic, el castell de Penell, molt prou de Cocentaina, on se suposa que hi ha una pedra que busca el jueu. Jueu, alquimista, buscant una pedra. I un altre lloc que per a mi també té molt de valor simbòlic és el castell de Marinyent, o el castell de la Reina Mora, molt prou de Sima de la Vallina i de l'Edifariol de la Vallina. Però com els he dit, en aquesta novel·la, al final de la qual d'aquestes trames, d'aquests viatges, d'aquests escenaris i amb aquests personatges, hi ha unes quantes preguntes que no es contesten. Seran capaços els caçadors que se'n van cap a l'Aragó de matar un drac? Perquè si hi ha alguna bèstia a la qual donar-li mort és difícil, és precisament un drac, no?
Trobarà el jueu la pedra que busca Penilla? I sobretot, per què la vol? A l'Àngel Sàtiva, el nostre predicador, que havíem vist que era un personatge històric real, és presoner a Sàtiva, però cap al final de la novel·la, quan és presoner a Sàtiva, la cel·la s'obre. I la pregunta és, què fa un predicador musulmà ara que ha recuperat la seva llibertat? I finalment, Roger de Llúria. Té un fill, Bastard, que és el Roger de Llúria que apareix a la novel·la, però ell està al Palau de València, al Palau del Real. I li fan saber que una dona està involucrada en la desaparició d'un amic seu. Quan li diuen el nom de la dona, Roger de Llúria diu que aquesta dona, ell la va matar ja fa dècades. Per tant, com és possible això? I finalment tenim que la Verina, tenim una revolta islàmica en conjunció amb el monestir de la Verina. Com és possible que els monjos de la Verina i musulmans revoltats estiguen aliats? Es parla d'un personatge misteriós, ara en la vella, del qual no es diu pràcticament res a la novel·la. Però si recordes com es diu el castell, et dic que el castell es deia de Marinyent o de la Vella Mort. I finalment, Roger Llúria, que és el personatge central de la novel·la, un dels personatges centrals, realment passa tota la novel·la i ell no ha protagonitzat cap episodi digne de ser heroic. Òbviament, a Roger Llúria li queda fer alguna cosa memorable. I finalment, tenim un personatge amic d'ell, que és el Roger Valor, que se'n va a Barcelona, però que ell vol dedicar-se a l'espada, no vol dedicar-se a la cancelleria reial, que és el que vol son pare. I clar, em pregunto si podran més els seus talents o els seus desits. I finalment, tenim un jove que cau dins del llac que hem vist del món perdut, se submergeix dins l'aigua i a l'últim moment algú li agafa la mà. La pregunta és, qui li agafa la mà? Són les fades de la muntanya d'Aragó, del lago Txelapi, que es diu en aragonès. Conclusió. En un món urbà, una guerra està a punt de desencadenar-se. En el món natural, les forces de la natura s'han despertat i no ho han fet en pau, sinó en guerra. I hi ha moltes incògnites per resoldre. La pregunta és què faré o què passarà amb aquestes incògnites. Doncs, òbviament, escriurem la segona part sempre i quan els agrada la primera, clar, perquè si no, no. Així és que, moltes gràcies per venir. Una curiositat. En el llibre de Vicent em va sorprendre molt el nom de les dones. I mira que ara s'estimen posar les xiquetes, les xiquetes, no, les coses així, no pot. Però d'elles, el tema del desperdici, això com és? Perquè n'hi ha registre, s'han perdut o te s'han escapat? Jo et diré només que la mare sàvia li diuen Maria Celedònia del Perpetu Socorro. És la que... Sí, és la que... Sí. Jo l'he retallat un poquet i li he dit que Maria Celedònia. Sí, no, Delovina, no. És Delovina era l'àvia d'un amic meu, del Xenací. Sí. Delovina Domingo. Són noms que... Són noms, jo no me'ls invento, els noms no... Bé, era una curiositat. No, sí, ho entenc, no és la primera vegada que m'ho pregunta. I per exemple, les dones crec que és fascinant, per exemple, jo és que tinc una certa fascinació per determinats noms, de vegades. Sé que en alguna de les mòbils hi ha una Quitèria, però encara no sé on. Crec que perquè Santa Quitèria m'encanta i també m'hi tenen Santa Quitèria. O a Sant Àgueda, també m'agrada molt. Però són noms d'aixòs que dic, algun dia li tocarà a alguna, pam, la matejaré o algú la matejaré. Providència, per exemple, és un nom, Montserrat com a nom d'home, era un nom que se feia servir fins al segle XVII i inclús fins al segle XVIII. Vull dir que els noms per a mi també són molt simbòlics i tenen tota una sonoritat, i això és el que es diu
d'una manera determinada, està predestinada d'alguna forma en la novel·la a fer moltes coses. I sí, m'agrada jugar això amb les emocions. L'única cosa a afegir, perquè jo crec que ho heu dit tot i molt bé, és que efectivament és tot això de realisme màgic, però si recorda avui t'atrapa, la dedica a la llegida, però la teva sí, és la facilitat que tens per explicar i contar una història com les han contat els nostres àvies tota la vida, de què li va passar aquí, com i de quina manera ho dius, esa oralitat. Sense estar explícita, dona la sensació de que estàs contant-nos una història així, a cau d'orelleta, que són les que més m'agraden. Això m'agrada. Jo, si alguna cosa m'agrada quan la llegiu, és això, que algú em diga, no, és que m'ha atrapat i me l'he posat a llegir i me l'he acabat d'una tirada, i que s'ha fet d'una tirada, i està com altres novel·les, perquè se submergeixen allà i es veuen ahí arrossegats a voler saber què passa. I l'oralitat sí que està present, però això també és un defecte de formació meva, no? Perquè pensava que a mi el llibre fascinant, entre els llibres fascinants que hi ha al món, és la crònica del rei Jaume. La crònica del rei Jaume és una crònica pràcticament oral, el rei no l'escriu, el rei la dicta, i ja n'hi ha un, perquè el rei solament l'havia d'escriure, i aquí anava apuntant, i quan li la llegien al rei, dirà sí o no, ho lleva això, ho posa més d'ací, ho posa més d'allà. Perquè ell no es podia parar a escriure, el rei tenia massa coses a fer com per escriure, però sí que recontava els seus fets, perquè això és el llibre dels fets. I això a mi em va marcar, perquè l'he treballat moltes vegades, la crònica del rei Jaume, o inclús Martorell, quan conta totes les anècdotes del tirant, hi ha una certa oralitat, per això jo també penso que deixo i no sé què, i no sé quant, això és mea culpa, però d'alguna forma intencionadament, perquè això és el que fa que tu tinguis la sensació que jo t'ho estic contant d'una manera oral. No, i si t'has d'anar a compte, jo no faig massa descripcions de les coses, perquè el que m'interessa és què ha passat, perquè jo suposo que tu ja estàs ubicada on has d'estar, i el que t'interessa també és l'entrellat de la cosa més que no la descripció de la cosa, i al final dona igual si aquests ulls blaus o este més. Jo t'he dit que els teus colors per alguna cosa, si no, tira avant i imagina-te-la com vulguis, que m'és igual. I aquesta oralitat és la que fa que siga pròxima la teua lectura i també la meva escriptura. És a dir, quan jo escric, d'alguna forma estic en aquesta vida en la qual em còmode, no? De narrador, que és això el que som, narrem històries i cadascú utilitza uns xocs o unes fórmules, no?, per a fer-nos més pròxims al lector. Gràcies. Alguna pregunta més? Pregunteu ara que estem així, no? Després no em podreu preguntar-ho, ja. Bueno, podem enviar-me el mail. Jo una observació d'aquesta pregunta. A mi m'encantava la llibertat fa ja un any i un discat, la van comentar aquí en el Centre Cultural, i agraïm aquest tipus de novel·les que tracten la llibertat de màgic i basades en una història molt guapa. Agraïm també tot aquest període històric que tractes amb la longevitat de la Cerdònia, agraïm aquesta barreja de fantasia històrica i del llibre, perquè dona un punt de vista distint de la realitat, de la tortura que vivim, no? I és com pensar-te, pues, en això, una història que és possible, que dins dels límits de la realitat actual, no? Però que et fiques dins del llibre, dius, que guapa, no? Si la gent podrà viure 150 anys, que podrem trobar tot això, no? M'agrada molt la descripció que fas dels antifels, la història de la figureta aquella, no? Recordo que hi havia una figureta de llibres mares d'or i tot això. Sí, és una novel·la que és, com a medicina, pues, aplaudim i aplaudim personalment, en la història de l'Eixit Rani i de qualsevol altre. I no res, la nostra novel·la és gràcies, però és una novel·la que em va deixar com a referent de l'Eixit Rani. Pues jo,
que ho arreïsqui, una cosa que se m'ha oblidat dir és que sí, que aquest període que has dit, situar aquest període, no és un període casual, perquè de fet és, si us fixeu, és del segle XVIII fins a quan comença justament, està començant la revolució de la Guerra dels Tres Anys, i, o sigui, està la contrarrevolució en la Guerra dels Tres Anys, i el que passa és que Maria Seidona mor. Mor allà perquè segurament després d'aquest moment històric el nostre territori ja no torna a ser mai més el que havia sigut. És a dir, la València agrària, el país rural, que era una de les nostres tradicions pròpies, amb tota una sèrie de, bueno, ja veig en la novel·la, les pujades i baixades econòmiques, la filoxera, és a dir, tot això que jo us conté és real. Tot jo sempre tinc la desgràcia o la sort de necessitar que tot siga real, els noms han de ser reals, les dades que apareixen, els anys en què passa una cosa són els anys en què van passar. Si jo dic que hi ha un terratrèmol, és que aquest any va haver un terratrèmol. Segurament els efectes són absolutament fantàstics. El terratrèmol pot fer que una església se'n mori, per exemple. Però hi hagués un terratrèmol. I això és el que em permet, o el que pretenia també era mostrar a Maria Celidònia com a la mare terra, no? com el país. Que d'alguna manera va transitant per tots aquests períodes històrics en els quals ella va sobrevivint any rere any, guerres rere guerres, fins un moment en què ja, com us he dit, arriba una guerra en la qual ja a ningú li importa que es muri aquella dona que està allà morint, si que es mor, perquè després de la guerra civil, la guerra dels tres anys, va haver ja tot un altre món. I aquest altre món és el que nosaltres, almenys jo que soc del Tres Anys, encara he vist algun carro anar pel carrer, no molts, però encara l'he vist, i els meus pares ja us he dit treballaven en el camp, i he estat en un món agrari d'alguna forma. Tot això a poc a poc va desapareixent i van venint les noves tecnologies que poden ser en aquell moment, no sé, quan arriba la Ford al Tremesí, que ja són els anys 70 o una cosa així, no sé, vull dir, però això d'alguna forma ja anava desvinculant-se de tot aquest món agrari en el qual havia viscut la nostra societat durant segles. I una cosa que heu de pensar és que ara tot passa molt ràpid. I és que ara, això, fixeu-vos que ara, si poseu la televisió, el coronavirus ja ha quedat aparcat. I ja ara això, d'ací la setmana que ve, creient que no fa res, i tots, ara, que es costivo, de mullo, pues mira, a mi no surt. Que ja no m'ho veurà. Però el tema és, per què? Perquè ara està la guerra, i tot és guerra, com la guerra dura més nits, s'acabarà, vull dir, el país estarà allà morint-se, com podran, bonament, i la tele ja haurà trobat alguna altra cosa, i estarem tots entretinguts en algun altre tema, no sé quin serà, perquè, clar, després de la pandèmia, ara la guerra, el següent quin mos toca, però... La fam, però la fam. Ara toca la fam, ara diuen la fam. Sí, és l'apocalipsi, però això està clar, va per ahir. Però vull dir, això per a Ivan i per a ell mateix. Però, clar, aquesta velocitat en la que es mou tot ara, no era la velocitat d'aquest món agrari que jo en la novel·la conte, que estan aquestes persones que contaven històries o contaven rondalles. Per exemple, la història aquella de, tu que l'has llegit, la que passa en el Messia, aquell senyor que trau la morta i se l'emporta a sa casa i la té. Bueno, però aquest senyor que trau la morta i se l'emporta a sa casa, la trau al costat d'una casa, no visc allà, però vaig estar enfront del meu carrer i és meu i tinc la paret per paret en el que va ser abans el cementeri on estava soterrada aquella senyora que la trau. I jo tot aquests detalls es cuida perquè d'alguna forma el que intenta és captar, o la dona que passa amb les vaques i se'n va amb el fill i passa per casa de Maria Celidònia amb dos vaques, el xiquet i no sé què, és la meva àvia, s'ha mort amb un tio fugint de la guerra quan era menudet, un tio mort després, molt jovenet, etcètera, però intenta que tot siga tan creïble com a que va ser veritat. El que faig és combinar això, mentides, per entendre'ns, que no es pot estar 9 mesos dormint, però és que en aquest món jo crec que vosaltres com a lectors se ho acabeu, se ho cregueu, perquè és possible. O sigui, dins d'aquest paradigma o aquest univers que jo crec, és possible que quedi dorma 9 mesos,
que les xiquetes caiguen pel barranc aquell de dos vegades i miren. Tots aquests elements fantàstics que a mi m'agrada introduir perquè d'alguna manera necessite crear-los, vosaltres acabeu creient-vos perquè jo us escolto amb la intenció que vos els creieu. I aleshores jo crec que això és el que em permet fer aquest xoc, però sempre tenint en compte un marc referencial que és real, que és el que a tu precisament et permet veure com el país, o sigui, els nostres territoris, els nostres territoris foren això. Quan jo et dic el tren passava per allà i arriba, i és perquè el tren realment va passar per allà perquè anaven a comprar el vi que els francesos havien perdut i necessitaven transportar-lo des de les comarques aquestes que produïen vi perquè així la frontera que no havia arribat. O quan et dic que estaven construint uns magatzems per a la taronja i quan passava el tren era perquè de fet estaven construint els magatzems per a la taronja i encara estaven en front de la casa. Que tot això per a mi és important, jo necessito cuidar d'aquests detalls i que tot siga absolutament creïble. Inclús els noms també són propis de l'època. No puc escapar-me i posar un nom. Per això segurament, això que tu dius, t'escapes del món actual i tal. Sí que m'escapes del món actual perquè segurament no m'agrada això, que perdoneu si n'hi ha alguna, espero que no, que es diga Jennifer i Jonathan i tot això, vull dir, tot això, doncs, no sé, no m'acaba de quadrar. Encara que el món va cap ahir, va cap a Jennifer, Jonathan i coses d'ara. Però és una gràcia, eh? I a l'inici de la novel·la, començant amb el motiu de soterrar i tot això, és... Un és, eh? Pues vos ho agraeix. M'alegre de vos agraeix. Ara has de preguntar-li, Carles. És que arribant a la llegida, aquí hi ha una paleta i... Jo tampoc, però conforme la segunda... Però ja fa ganes de llegir-la, ara ja fa ganes de llegir-la. Sí, no, aquí també perquè... Alguna pregunta per Ivan? No, jo no la llegiré, però que sí que, en principi, en aquest cas, ja t'aclaris que el món artúric encara siga viu, que encara sigui capaç de crear les històries reinventades i contar-nos quantes, perquè és per viu o no té com a persones. Però que conforme va contar, per mi és això, és així, és clara, és el que m'agrada més. Però tu podries estar, per als alumnes, quin nivell poden col·lar això? Hi ha instituts en què l'estan llegint. De fet, la novel·la està pensada per un públic adult, però l'estan llegint dels instituts. Un alumne que estigui fent primer de batxillerat, per exemple, és que és la literatura medieval en primer de batxillerat. Mínima. Efectivament, ho he dit abans, té molt de Tolkien, té molt de George R. Martin, i té molt de món artúric, que soc una apassionada d'aquest món. Aquests referents medievals i fantàstics són els que intenta, no com ells, evidentment, però sí que intenta unir-los a la novel·la. I això és la inspiració. I al lector que li agrada això, i al xaval que li agrada això, com m'agradava a mi, quan anava a l'institut i al col·legi, que jo també era un poble que llegien, no com ara, que de fet anys no llegien moltes coses, i els llibres d'un dia, doncs està pensada per aquest xaval que jo vaig ser un dia. Jo penso que sí que un públic així, jo vaig dir, la temàtica fantàstica i els tres personatges joves. Pensa que sí que és. Bé, si us agrada, la segona part ja la tinc escrita i un cosimo de Cosentaina ja s'ha llegida en manuscrit i tal, o sigui, això és un no fan. Molt bé. Una pregunta més? Doncs un aplaudiment, perquè...